s'agafa a la barana de proa. Fort, molt fort. S'agafa a la barana perquè ja no sap on agafar-se. Fa vent, però té calor. La brisa li remou els curts cabells negres i les llargues pestanyes. S'ha nugat la Rebeca a la cintura i ara van tirant-se i se li erissen els pèls dels braços. Tanca els ulls contra el vent, trau el pit del vaixell i inspira per la boca, intentant menjar-se un món que fa temps que se li escapa. Aquest és el començament de l'Illa Infinita. És una novel·la que vaig escriure jo mateixa. Soc Muriel Villanueva, soc escriptora, tinc més d'una vintena de llibres publicats ja i és un dels últims, l'Illa Infinita. És un premi del Premi Ciutat de Dénia, per tant està publicat per Editorial Andana, i una de les coses que més il·lusió em fan del llibre és que està il·lustrat per la Noemi Villanueva. Desitge que llegint-vos el començament us hagi pogut obrir el cuquet de tindre ganes de llegir-lo, i per fer-vos en un resum, doncs Lluna, que és aquesta xiqueta que en la primera il·lustració del llibre, que és la meva preferida, està a la proa del vaixell encarant la seva nova vida. És una xiqueta que, com a família, només té la seva iaia. Ni tan sols sabem si tenen una relació entre elles biològica, però sabem que és algú que li fa de iaia, i han estat desnonades de la casa en què vivien. És per això que se n'han d'anar a viure a una illa molt, molt, molt menuda, on habiten alguns perills, entre ells un monstre marí que volta per l'illa des de fa molts anys. És des d'aleshores que la iaia va abandonar la casa que tenia a l'illa per por. Moltes cases de l'illa es van buidar fa molts i molts anys, queda molt poca gent que està vivint ara allà i elles han de tornar a aquella casa, obrir les portes, fer-la respirar i començar de nou. A més, del monstre de la relació amb la iaia, i una coneixerà dues persones molt importants per ella, una xiqueta que al principi pareix ser una mica pesada i també un xiquet molt, molt, molt misteriós que no va a escola i que guarda un passat molt interessant. Desitge que pugueu llegir-la, que us vinga de gust i que us agrade molt. L'Illa Infinita, de Muriel Villanueva. Una abraçada a tots. Adéu!